Hola, com anem? Avui parlarem d'aquesta novel·la, L'hereu Noradell, de Carles Bosch de la Trinxeria. Aquesta és una novel·la de costums rurals. És una novel·la que es va escriure en 1889, o sigui, a finals del segle XIX, i podríem considerar-la com un dels epígons de la Renaixença. De la Renaixença literària. Ja està escrita en un moment amb unes idees i amb uns valors, etc, que ja no encaixen amb el que la literatura catalana contemporània anava seguint. És una novel·la que ens explica la història de Marçal Noradell, que és l'hereu de la masia Noradell, i és una història que reflecteix molt bé com era la vida rural a la Catalunya de finals del segle XIX. Pensem que Bosch de la Trinxeria era un propietari agrícola, un hisendat. Ell havia nascut a 1831 a Prats de Molló, on tenia la casa pairal, la família Bosch de la Trinxeria, i era un propietari que tenia extensions molt grans a banda i banda de la frontera i que tenia una tradició familiar molt, molt, molt llarga. En aquesta novel·la, el que fa Bosch de la Trinxeria és una exaltació constant dels valors de la vida rural, de la masia catalana, per dir-ho d'alguna manera, no?, en la qual la tradició, la religió i totes les formes habituals de comportament entre senyors i pagesos i senyors i servents, etc., eren idealitzades, o sigui, en una forma idíl·lica. Els pagesos obedients, fidels, els amos bons, Marçal el pinta com una persona, molt bona persona, però també hi ha una situació en la qual aquest Marçal tan bonhomiós i tan garant de la tradició, d'alguna manera es desvia d'aquest camí quan decideix anar a Madrid a fer de diputat. I va a Madrid a fer de diputat una mica per revoltar-se contra el règim de la Restauració, que Bosch aprofita per criticar fortament, en el qual molts dels diputats que es presentaven als partits o les circumscripcions catalanes no eren catalans, eren imposats pels partits del sistema des de Madrid. Moltes vegades aquí en el llibre apareix que el representant oficial és una persona que ve de Madrid, que no ha estat mai a Catalunya, que no coneix Catalunya, que no coneix la cultura catalana, que no sap la llengua, no entén el que li diuen quan li parlen en català. I aleshores, davant d'aquesta situació, en Marçal, amb el suport dels veïns de la seva circumscripció, aconsegueix de ser diputat. Va a Madrid i allà es converteix en un bon orador. És una persona, un diputat molt, molt ben apreciat. Però què passa? La vida de la ciutat, amb tots els seus, diguem-ne, totes les seves circumstàncies, fan que Marçal perdi una mica el control i s'envolti de luxe, s'envolti de despeses innecessàries que posen en perill una mica la hisenda de la casa, no? Pensem que en aquesta època, a finals del segle XIX, el catalanisme, diguem-ne, cultural ja s'està concretant en un catalanisme polític, comencen a haver les primeres formacions polítiques catalanistes i aleshores aquesta novel·la és un reflex molt interessant d'aquest fet, no? D'altra banda, hi ha un altre esdeveniment important durant la novel·la, que és determinant també, que és la plaga de la fil·loxera. La masia Noradell està situada a l'Empordà i és una masia de vinyes. I aleshores, clar, quan arriba la fil·loxera, hi ha un daltabaix perquè perden totes les vinyes i això representa la ruïna econòmica del mas. Juntament amb la despesa, el malbaratament que havia fet en Marçal a Madrid com a diputat de part de la fortuna de la casa, fa que el mas Noradell s'hipotequi, s'ompli de deutes i en aquesta situació apareix la figura d'un usurer, que el que fa és posar en hàndicap tot el que havia significat el mas Noradell.
tota aquesta situació tràgica, està, hi ha una part també de l'argument que hi ha una història sentimental entre amb la Mercè, la filla d'en Marçal, i és molt interessant també com s'articula aquesta història dins d'aquest context que us acabo d'explicar. Aquesta novel·la, doncs, és una novel·la molt ideològica, on amb Bosch de la Trinxeria aprofita per carregar contra el règim de la restauració, contra el centralisme, per exaltar els valors d'un catalanisme conservador, on la religió i la moral i l'ètica del món rural doncs, són completament idealitzats i utilitza un discurs que ja a l'època ja començava a perdre d'alguna manera pistonada. No? De totes maneres, aquesta novel·la és una novel·la que jo trobo que és força interessant perquè és com una mena de document històric, no? O sigui, ens explica d'alguna manera aquest final de segle del XIX a Catalunya, sobretot al món rural, i ens explica també una part de la història del país, no? I sobretot ens ajuda a entendre el naixement d'aquest catalanisme polític que us esmentava abans. És una novel·la que paga la pena de llegir. Està escrita en un català decimonònic. L'edició aquesta que us presento és la de les millors obres de la literatura catalana, d'edicions 62. Està, diguem-ne, el català que hi apareix és normalitzat, encara que hi ha molts girs i moltes paraules que tenen aquest diguem-ne, aquesta forma decimonònica. És un llenguatge ric, amb molts vocables i un lèxic molt ric, i penso que està escrita d'una forma doncs, molt, molt atractiva i que, vaja, penso que és una novel·la que és recomanable, sobretot si voleu fer un cop d'ull a la història de finals de segle XIX a Catalunya. Doncs res, doncs, endavant i amb l'Hereu Norodell, jo crec que ho passareu bé, o sigui que és del tot aconsellable. Vinga, doncs au, que tingueu bona lectura i fins a la propera.